Estem? Sí? Bueno. Bon dia a totes i a tots, benvinguts i benvingudes a la primera compareixença pública després de la primera reunió del Consell, del nou Consell. És la meva primera aparició pública en funcions de portaveu del Consell, així és que demane la seva indulgència, no plenària, però sí almenys per a este acte que per a mi és una novetat. Jo he vist moltes voltes esta sala, però crec que és la primera vegada que estic en ella i des de luego la primera vegada que estic així. La veritat és que el Consell ha sigut un Consell que en ganes de posar-se a treballar, el primer ha sigut lamentar la tragèdia de la vila. Agraïm a tots els serveis de seguretat i d'emergència el seu treball, les pesquises que estan ara en les que des de luego estem pendents, i en tot cas seguirem analitzant a la mesura sapiguem més coses, però no podíem començar el Consell sense fer un esment d'això que ha sigut una tragèdia que ha colpejat òbviament a tota la societat. En el primer ple del Consell hem pres algunes decisions. Òbviament n'hi ha algunes que tenen que veure amb l'estructura, els nomenaments. S'ha cessat a tots els secretaris i secretàries autonòmics i s'han nomenat a una primera part de secretaris i secretàries autonòmics. Si a vostès els pareix bé, en comptes de començar jo així a dir noms, els serveis jurídics els passaran després tots els noms dels nomenaments, de manera que no perdam el temps en lectures que a lo millor interessen menys que les qüestions més substantives, però les tindran tots vostès al llarg del matí. També vull anunciar-los que el primer Consell ha decidit la creació de l'Agència Valenciana de Resposta a les Emergències. Aquesta és una agència que dependrà de la Conselleria de Justícia, Reformes Democràtiques i Llibertats Públiques, Administracions Públiques i Llibertats Públiques, perquè entenem que en el moment que estem, els mesos d'estiu, que sempre són tan proclius a les emergències, sobretot en el que a incendis forestals pertoca, volem tindre centralitzat tota l'atenció a emergències en una sola agència, que depenga d'un mando único que estiga a les ordres d'esta conselleria. Això és el que demanden les persones que estan treballant sobre el terreny, això és el que demanden per a tindre una bona coordinació i, a més, nosaltres pensem que en aquest moment on estem immersos en una situació ja de canvi climàtic que impacta especialment en la Mediterrània, malauradament les situacions d'emergències i desastres naturals van a ser cada volta més freqüents i hem d'estar preparats per això. No només estem parlant d'incendis, estem parlant d'inundacions a la volta de la tardor, estem parlant de qualsevol possible gran emergència que es pugui donar. També hem cessat els liquidadors de Radiotelevisió Valenciana i al llarg del dia també se'ls informarà dels noms de les persones que substituiran a aquests liquidadors. Això en quant a acords generals del govern. A partir d'ahí, cada conselleria ha proposat una sèrie de mesures o una mesura prioritària que ara volem compartir amb vostès. Per ordre de conselleries, la primera és la Conselleria de Polítiques Inclusives i ahir s'ha decidit iniciar els tràmits legals per a l'eliminació dels copagaments que en aquest moment estan impedint a moltes persones tindre accés als serveis que necessita per a una vida digna. En aquest sentit estem estudiant les fórmules legals per a que a través d'una iniciativa legislativa que tinga una tramitació ràpida en les Corts Valencianes se puga derogar la normativa que ha fet que moltes persones, com dic, no puguen tindre accés a uns serveis socials i d'atenció a la dependència i d'atenció a la diversitat funcional que són indispensables per a la seva vida digna. Així mateix els anuncie que anem a donar l'ordre a l'Advocacia de la Generalitat per a que procedisca a retirar el recurs de cassació que l'anterior govern va posar al Tribunal Suprem com a conseqüència de la sentència del Tribunal Superior de Justícia que va anul·lar els ordres de copagament que s'havien fet per decret del govern anterior. En la Conselleria d'Hisenda anem a instar
a la intervenció general de la Generalitat per a que demane a cada intervenció delegada un informe sobre els comptes exactes i la situació econòmica i pressupostària exacta a 1 de juliol de 2015 que ens anem a trobar en aquest moment en cadascuna de les conselleries. Així mateix saben vostès que està convocat el Consell de Política Fiscal i Financera, on el Consell ha decidit que anem a sol·licitar l'ajornament d'aquesta reunió precisament perquè els governs autonòmics que han eixit de les urnes electorals, eixes que sembla ser que una ministra ha qualificat de perilloses, jo crec que el més perillós en democràcia és la falta de les urnes, això és sempre perillós, com que els governs estan en plena formació, ahir mateixa s'investia la presidència en Balears i, òbviament, la formació de govern no estarà per a la reunió del Consell de Política Fiscal i Financera i entenem que és fer trampes convocar la reunió abans que no puguen anar ja els nous representants democràtica i legítimament triats per les urnes el dia 24 de maig. En justícia anem a sol·licitar informes a prevenció de riscos per a poder prioritzar les inversions en els jutjats dels diferents demarcacions judicials, de les diferents partits judicials. Nosaltres, i sobretot la consellera, és una gran coneixedora de la situació de tots i cadascú dels jutjats. Ella, per la seva activitat anterior, ha visitat tots els jutjats de la nostra comunitat i sap les condicions en les que se treballa en aquests jutjats, en moltes voltes sense complir ni tan sols la normativa de riscos laborals i de riscos generals. Una vegada tinguem aquest informe, se prioritzaran les seus judicials que necessiten més urgentment reforma i adaptar-se i sobretot que els treballadors i treballadores de l'administració de justícia puguen treballar en condicions dignes. Així mateix s'ha acordat iniciar un diàleg amb els diferents col·legis d'abogats, a la representació dels col·legis d'abogats i abogades de la Comunitat Valenciana, a l'efecte de revisar la baremació que del torn d'ofici es va fer per l'anterior govern, que situa les costes que cobren els abogats d'ofici en unes situacions de precarietat i indignitat que no se mereix, des de luego, la justícia gratuïta. I també s'ha acordat una comissió interdepartamental per a millorar la reparació de les víctimes en general i en particular de les víctimes de violència de gènere. En aquest moment el sistema no pot estar només basat en la retribució o en el càstig d'aquell que ha comès un delicte, sinó també en la reparació i la millor atenció a les víctimes per a evitar aquest fenomen que es dona de doble victimització, quan la víctima és víctima d'un delicte i després també és víctima d'un sistema que no atén amb la empatia suficient la seva situació. En educació, el que s'ha acordat és consensuar l'inici de curs per a la segona setmana de setembre, al voltant del dia 10 és la proposta que vol fer el Consell, però en qualsevol cas se reuniran les meses tècnica i sectorial a principis, com a molt tard, a principis de la setmana que ve, per a poder consensuar amb la comunitat educativa aquest inici de curs i que siga algo raonable, tenint en compte l'organització d'aquest inici de curs i també la situació de confort que tinguin que tindre els xiquets a aquestes altures de l'estiu en les aules. En sanitat es demanarà una auditoria de les concessions administratives sanitàries privatitzades, és a dir, ja en la sindicatura de comptes s'ha expressat en diverses ocasions que, per exemple, contractes com les ressonàncies magnètiques costen de l'ordre de 17 milions més a l'any de lo que seria una gestió directa, això és un aspecte concret, però a més les concessions administratives
departaments de salut que estan privatitzats i que els duen empreses privades, ja siga de DKV, Sanitas, etc. El que es va plantejar és que si n'hi ha incompliments dels contractes derivats d'aquestes concessions administratives, se'ls va a requerir que complisquen aquests contractes als que estan obligats precisament per aquesta concessió. I també s'ha acordat paralitzar la demolició de l'antiga FE fins que sapiguem si n'hi ha una possibilitat de rehabilitació i quina de les mesures pugui ser la més adient tenint en compte les necessitats d'aquest Departament de Salut, les necessitats de que aquest espai siga un espai on n'hi hagi atenció sanitària i a més hospitalària i volem conèixer els informes tècnics de primera mà abans de que se produïsca a una demolició caríssima i a una demolició que al final també obliga a una construcció d'un nou edifici quan ara mateixa n'hi ha edificis allí, quan a més va haver un informe tècnic que deia que el millor ús que se li podia donar a aquests edificis era el sanitari, i aquest informe costava 15 milions d'euros a tots els valencians i valencianes, que deia que un hospital el millor ús que se li pot donar és ser hospital. I en economia estudiarem la modificació de les normatives d'horaris comercials, en concret aquells que s'han anomenat les zones de gran afluència turística. Anem a fer una moratòria i en la revisió de tots els expedients d'obertures de grans superfícies comercials i supeditar això precisament a la creació neta de llocs de treball i de qualitat. Sabeu que sí, n'hi ha una dialèctica des de fa molt de temps entre el xicotet comerç i les grans superfícies, on nosaltres entenem que s'ha de fer una avaluació de quin és el model que crea llocs de treball, quin és el model, a més, que genera comerç de proximitat i, per tant, aquesta moratòria el que se planteja precisament per a iniciar este debat. En agricultura i medi ambient, el primer que vull traslladar-los i espero comptar amb la seva complicitat és amb un missatge a la població de la situació de temperatures que estem vivint, de la sequera que anem arrossegant des de fa temps i, per tant, la necessitat de que el comportament cívic dels ciutadans i ciutadanes evite que una situació ja de risc, que és un possible incendi forestal, s'augmente en comportaments de risc, en crema de rastrolls incontrolada, en tirar colilles on no se deuen de tirar, etc. Ahir hem tingut també la idea de que, com que creiem que els diners de publicitat institucional s'han esgotat ja de tot l'any, veurem com podem fer una campanya a través dels municipis, de les diferents oficines municipals que facin una didàctica, entre els ciutadans i ciutadanes, d'una mena de campanya boca a boca, amb la que, òbviament, els mitjans de comunicació volem tindre-los del nostre costat, perquè aquesta és una qüestió que ens afecta a tots. Una altra de les prioritats de la Consellera d'Agricultura i Medi Ambient és el Pla de Desenvolupament Rural. La seva aprovació és immediata, porta un any de retard i volem posar-lo en marxa quant abans. I així mateix s'ha aprovat que a València pugui ser la seu d'una espècie de cimera de diferents tècnics i membres de governs autonòmics de la part mediterrània de l'estat espanyol, és a dir, Balears, Catalunya, nosaltres, Andalusia, tota la part d'influència mediterrània, perquè en novembre en París n'hi haurà una COP de canvi climàtic on nosaltres volem ser pioners i volem, espentar des d'ací una postura netament mediterrània. El Mediterrani és una de les zones que més pateix i patirà els efectes del canvi climàtic i té que tindre una veu pròpia en aquesta conferència de París. I volem que això s'iniciï a la nostra comunitat per a fer aquesta espècie de cimera, permetem que li diga cimera, però vaja, una trobada, un encontre entre diferents comunitats afectades que siga tant tècnica com política.
En infraestructures, la primera mesura legislativa que es vol posar en marxa és una llei sobre la funció social de la vivenda. I en aquest mateix sentit s'ha aprovat avui al Consell la garantia de no executar cap desnonament de vivendes del parc públic a persones que estan en situacions de risc i de dificultats. I així mateixa s'ha decidit paralitzar l'ATE de Rabassa fins que el nou govern pugui estudiar, a través també dels mecanismes jurídics adients, la reformulació, des de luego, d'això que tant en la població d'Alacant com en la resta de la comunitat s'ha viscut d'una manera, sobretot per les implicacions que tenia de corrupció i de sospita d'aprofitament particular de lo que és el que hauria de ser un aprofitament col·lectiu. I això s'ha fet, òbviament, amb l'acord de l'alcaldia d'Alacant, que en aquest cas volem treballar-ho conjuntament. I finalment, en transparència, s'ha acordat una col·laboració amb la ONG Transparència Internacional per a fer un seguiment de la gestió del Consell i que aquest seguiment poguera ser un seguiment quotidià. I així mateix també hem aprovat la necessitat de que se facilite des del Consell el treball dels diputats i diputades de les Corts Valencianes. Front al model anterior, que dificultava el treball de control dels diputats i diputades, este govern vol ser un govern que coopere amb els diputats i diputades, que posi a l'abast tota la informació, que a més facilite l'entrega de documentació directament en l'edifici de les Corts i no que els diputats i diputades hagin d'anar cada vegada en un periplo a per un document que estiga en l'Eliana, sinó que se li facilite aquesta labor d'oposició i de control dels diputats i diputades a aquest govern que des del principi vol ser un govern transparent, amb portes, amb finestres, amb parets de cristall. I en aquest sentit també s'ha aprovat que els palaus que són patrimoni històric i on estan ubicades les conselleries, moltes conselleries, siguen oberts i se puguen, d'una manera que se pugui compatibilitzar el treball de dins amb la visita, però que molts valencians i valencianes que a hores d'ara no coneixen gran part del nostre patrimoni històric perquè ha sigut molt dificultós accedir, tinguin uns horaris d'accés i d'obertura que siguin compatibles amb el treball dels funcionaris i el treball de les distintes conselleries, però que al mateix temps estiguen oberts als ciutadans i ciutadanes en tots els sentits, no només en el sentit del patrimoni, però també, i també és important. I bé, això serien, en resum, els acords del Consell d'avui. Com veurem, n'hi ha ganes de treballar, totes les conselleries han presentat les seues prioritats. El dilluns tindrem tancats els nomenaments tant de tots els secretaris i secretàries autonòmiques com els directors i directores generals. I a mi me queda en esta primera compareixença desitjar que el treball també de portes obertes que vol fer este Consell siga la norma que s'exercisca des de la portaveu, des de la portavocia del Consell. Les portes estan obertes, n'hi hagi roda de premsa o no, per a tots vostès. Els que encara no tinguin el meu telèfon, que me'l demanen, o en tot cas els serveis jurídics hi passaran. I jo espero de vostès que facin preguntes difícils, que me posen en aprietos. Per la meva part, el compromís de que mai se quidrarà d'un telèfon de la portaveu del Consell per a queixar-se de les notícies que vostès facin o per a pressionar en determinat sentit o un altre. És el que he fet durant els anys que he sigut només diputada a les Corts Valencianes. És la meva manera que entenc que s'ha de tractar a la democràcia i que representen els mitjans de comunicació en democràcia, i és que des del govern no s'alcen telèfons per a pressionar a mitjans de comunicació ni a periodistes. Això crec que és el tracte que podem fer avui. En qualsevol cas, l'altre compromís és que no n'hi haurà rodes de premsa sense preguntes i no n'hi haurà rodes de premsa des d'un plasma.
crec que això afiança relacions llargues. Jo sóc persona de relacions llargues. Espero que la nostra siga llarga i, a més, bona. Moltes gràcies i estic a l'abast de les seues preguntes. Sí, vicepresidenta, felicitats, benvinguda, i jo també espero que la relació siga positiva per a tots. Jo volia dues preguntes inicials, imagino que hi ha moltes qüestions. La primera és, el Consell ha demanat que se retarde el Consell de Política Fiscal i Financera. Si no es retarda, si al final l'Estat continua convocant-lo, crec que és demà, hi haurà una proposta concreta que durà el Consell, just després de les reivindicacions que ha fet el president i també el conseller d'Hisenda, Vicent Soler, al respecte? I una segona qüestió, hi ha molta expectació respecte al retardament de l'inici del curs escolar. Vostè diu que hi haurà una reunió el més aviat possible, mesa tècnica i sectorial. Quan podria estar presa aquesta decisió i podria concretar les dades que s'ha parlat en el Consell? 10 de setembre per a primària i 12 per a secundària seria la proposta final que hi hauria per part del Consell? Gràcies. Contestem una a una, no? Sí. Nosaltres anem en l'esperança de que se retrase, perquè l'argument és molt potent, i és que no se pot convocar un Consell de Política Fiscal i Financera en un moment en el que està en plena formació els nous governs, que a més són nous governs de canvi, i que s'ha de respectar la voluntat democràtica dels ciutadans i ciutadanes que han volgut triar altres governs que tenen que tindre una opinió en aquesta reunió. Si no se retrasara, el conseller prendrà les decisions que crega oportunes allí. Això és una cosa que jo sé que ell està valorant, però en qualsevol cas serà una resposta contundent del govern valencià. En quant a l'inici del curs escolar, no hem volgut tancar les dates precisament perquè el que no volem és fer el mateix que se feia abans. Volem que se prenguen les decisions amb la participació de la mesa sectorial i tècnica. I en aquest sentit nosaltres anem a proposar que sigui el dia 10, que seria la primera data, que seria de primària, que sempre entra abans, i en algun dia posterior, sense tancar-lo, secundària, que no coincidiren, perquè això dificulta molt a les famílies, sobretot a les famílies que tenen un xiquet en cada etapa escolar o a les famílies monoparentals. En aquest sentit, estaríem parlant al voltant del 10 la primària i 2 o 3 dies després la secundària. Sí, vicepresidenta. Jo li volia fer 3 qüestions. La primera és sobre l'agència de resposta d'emergències, com estarà estructurada i perquè crec entendre del que ha explicat que dependrà de la Conselleria de Justícia. Si pot explicar un poc quina serà la cadena de comandament, perquè en el que s'ha publicat fins ara en el DOC sembla que l'extinció d'incendis estava en agricultura, que ens detallarà una miqueta més aquesta qüestió. Després, una qüestió que ateny al seu departament. Ha explicat que va demanar informes legals per a veure com es retira tota la qüestió de copagaments. Si és possible que detallara de quins copagaments estem parlant, perquè la llista de copagaments en l'àrea sanitària és prou ampla. I la tercera qüestió s'ha referit a una moratòria dels horaris comercials. Voldria saber si la moratòria el que implica és que es va deixar la situació conforme està ara fins que es revise o si va haver canvis o paralització d'aquesta ampliació d'horaris comercials fins que es revise la situació. Quant a l'agència de resposta davant a les emergències, certament en principi estava en medi ambient, però és cert que les persones que treballen sobre el terreny entenien que era millor mantindre-ho tot en un àmbit que és el de les emergències, perquè s'entén que un incendi és un incendi, ja siga en una ciutat, ja siga en un bosc, i que mantindre aquesta única organització és el que garantís que no n'hi ha descoordinacions en el món. A vegades crema més la descoordinació que el foc. I aleshores, al final, el que el Consell ha fet és unificar-ho tot en una agència on, òbviament, passaran totes les direccions generals que tenen que
que veure amb la protecció civil, amb bombers, etc. Passarà tot el que tinga que veure en emergències, passarà a aquesta agència i dependrà efectivament de la Conselleria de Justícia. I així ens assegurem un mando únic. N'hi haurà una coordinació amb medi ambient, perquè en el cas concret de l'extinció dels incendis forestals, la prevenció és fonamental, perquè ahir també n'hi ha detecció. Però això vol dir que es modificarà el reglament Sí. per Sí. El que passarà a aquesta agència, que ho concentrarà tot. El tema de compagament, estàvem parlant en aquest cas de lo que depèn de les polítiques inclusives, no sanitat. No són els sanitaris. Són els que tenen que veure en els centres de dia, en els tallers ocupacionals, en tots els recursos que tenen persones amb diversitat funcional o amb dependència. I són les que s'introduïren a través de la llei d'acompanyament de mesures quan el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana anul·là el decret del copagament en benestar social. Són estos dels que estem parlant, no dels sanitaris, que això tenen més complexitat perquè ahir depenem del decret 16 del govern de l'Estat. I en quant als horaris comercials, en principi les dues mesures són l'estudi de la modificació de les normatives d'horaris per tal d'assegurar que garantisquen la creació neta de llocs de treball i de qualitat. I la moratòria i revisió d'expedients afecta a les obertures de les grans superfícies. De les grans superfícies, aquestes que s'inventaren les zones de gran afluència turística, com l'Arena, que allí el Camp de Levant és una atracció turística. es manté la situació com està ara I o es modifica a partir d'ara? no, se limitarà, o sigui, no se prendrà cap acord d'ampliació d'horaris i se revisarà l'actual. O sigui, no s'ampliaran horaris i se revisarà l'actual normativa a la llum de les necessitats de creació d'ocupació i de comerç de proximitat. Sí, vicepresidenta, buen día. Yo quería saber si ha contestado Rajoy a la llamada del presidente de la Generalitat y a una carta que parece que se le ha enviado, si ha habido alguna comunicación por parte del gobierno de Rajoy, si ha dicho algo referente a la financiación, y también si se va a hablar con los bancos o se va sobre el tema de los desahucios y se plantean rechazar algún tipo de trabajar con los bancos que sigan desahuciando. Bueno, en quant a la contestació de Rajoy, no que jo sàpiga, i estic segura que si haguera hagut una contestació de Rajoy el president m'ho haguera comunicat. En quant als bancs, avui en el Consell no s'ha parlat d'això. En tot cas, estic convençuda que la consellera té en ment per al tema dels desnonaments plantejar com és la relació amb les entitats bancàries i com des d'una posició política com la que té la consellera intentar aplegar acords amb entitats bancàries respecte al tema dels desnonaments, però no és algo que s'hagi tractat en el Consell d'avui, encara que me consta que la consellera en això té una de les seues prioritats. Més coses. Sí, hola, bon dia. Voldria preguntar-li si, respecte a Ràdio Televisió Valenciana, que han destituït els liquidadors, si el govern ja té una idea de quin va ser el model de reobertura, si va ser una reversió, si va començar, diguem-ne, de nova planta. I relacionat amb això, si tenen algun termini o alguna idea de com faran diguem-ne, la recuperació dels senyals de TV3 i de la resta de mitjans de comunicació públics catalans, si això dependrà d'un acord de reciprocitat, amb la qual cosa caldria obrir primer Canal 9 o algun mitjà de comunicació públic valencià, o si això es farà independentment i més ràpidament que l'altre. Bé, tant en quant a lo de Ràdio Televisió Valenciana com a lo de TV3 i la possibilitat de reciprocitat en la senyal, o de, en aquest cas no és possible perquè no n'hi ha altra part, no? Nosaltres entenem que, això no s'ha tractat en el Consell d'avui, des de luego, però el que s'ha entès des del govern de canvi i les negociacions del Botànic és que això excedís
a lo que hauria de ser l'acció de govern i que ha de situar-se este debat més en el Parlament que no en el govern, perquè si, a més, el model de televisió i ràdio públiques que volem defensar ha d'estar allunyat de ser una televisió governamental, com ha sigut durant molts anys, mal favor faríem si la iniciativa partira ja del propi govern. I aleshores això ja en l'acord del Botànic se plantejava com algo que transcendia i que les Corts havien de tindre un espai que no només fora per a debatre sobre radiotelevisió valenciana, sinó també sobre la resta d'espai audiovisual, i no només sobre la senyal, possiblement, de televisions veïnes, sinó també, per exemple, per a solventar tot el panorama que n'hi ha de TDTs damunt de la taula ara, que després de la sentència del Suprem també s'ha quedat tot en unes situacions de legalitat que cal solventar. La veritat és que les situacions que ens estem trobant són molt peremptòries, no? Totes elles, i per tant el que entenem és que aquest àmbit ha d'estar més vinculat a les Corts Valencianes que no al Consell. Sí, vicepresidenta, bon dia. Insistisc en el tema de Ràdio Televisió Valenciana. M'agradaria saber si ja s'ha anomenat als nous liquidadors, si de fet van a ser liquidadors o no, i quines ordres se'ls va donar a aquestes persones, perquè, clar, les persones que vostès han destituït avui tenien l'ordre de continuar endavant amb la liquidació de l'ens públic Ràdio Televisió Valenciana i de Ràdio Televisió Valenciana SAU. Què els van a demanar als nous no sé què? Que m'agradaria que m'ho explicara. I després, respecte a la moratòria de grans centres comercials, m'agradaria saber si afecta a algunes que estan presentades ja i que estan en tràmit en la conselleria, inclús si afecta a les que estan incloses dins d'actuacions territorials estratègiques i si aquesta figura està també en qüestió. Gràcies. En quant a la primera qüestió, el Consell s'ha de constituir en Junta General per a prendre aquesta decisió, perquè la Junta General de la Corporació és el Consell. Aleshores, òbviament no ho hem parlat en el Consell d'avui, que no era Junta General. Als liquidadors jo entenc que el que se'ls haurà de demanar, encara que com dic no ho hem parlat avui, de moment és que ens diguen quina és la situació. Jo suposo que vostès entenen que en un moment on uno entra al govern, el primer que ha de saber és quina és la situació exacta. Aleshores, el primer que han de fer els nous liquidadors, que no estan nomenats encara, però que esperem que al llarg del dia ho estiguen i vostès tindran els noms en quant estiguen clars, és fer un diagnòstic de la situació actual. I sobre aquest diagnòstic, el Consell constituït en Junta General podrà prendre decisions, perquè prendre decisions i opinar sense saber el que hi ha és temerari. I en quant al tema de les grans superfícies, efectivament, moratòria i revisió de tots els expedients. Una vegada n'hi ha un expedient és perquè ja n'hi ha una sol·licitud en marxa, que estem referint-nos, òbviament, als expedients administratius d'obertures de grans superfícies. Tot això es va a revisar i, de moment, n'hi haurà una moratòria fins que no fem el diagnòstic complet. Més coses. Sí, bon dia. Bon dia, consellera. Voldria saber tres coses. Si van a retirar el recurs de la sentència dels professors interins, si això ho han parlat, perquè és una cosa que afecta moltíssima gent i que estan molt pendents. Després voldria saber també, era una prioritat d'aquest govern, si el president Rajoy no contesta, què pensa fer el Consell nou? Han passat 3 dies, poden passar 5, 6, aquesta situació ja la coneguem pel govern anterior, aleshores voldríem saber això. I després, és una cosa que ha preguntat el meu company, però voldria que les noves persones que van a nomenar-se per a la Radiotelevisió Valenciana es van a dir també liquidadors? Són liquidadors els que faran un diagnòstic de la situació actual o és un altre... Bueno, a veure, en quant als interins no s'ha parlat d'aquest tema i efectivament és una de les prioritats també, però avui no s'ha parlat. El dilluns tornarem a tindre Consell,
Per tant, cada dia té el seu afany. Però efectivament jo entenc que és una situació que s'ha de solventar. El tema de Rajoy, què anem a fer si no contesta? Doncs insistir. És el que se fa quan no te contesten. No? Jo és que he tingut també molta experiència en preguntar coses i que no me contestaren, doncs uno segueix insistint. Perquè, clar, no pot ser que el president del govern d'Espanya no atenga a les peticions del president de la Generalitat. Això és una anomalia democràtica, que jo suposo que estarà motivada perquè el president del govern d'Espanya tindrà moltíssimes ocupacions, però una de les seues ocupacions és atendre als presidents de les comunitats autònomes. I vaja, de moment, amb la comprensió i la paciència que caracteritza este govern, insistirem amablement. Després veurem. En quant als liquidadors, s'ha cessat els liquidadors i s'ha dit que s'anomenarà uns altres. No sé si se li pot canviar el nom en aquest moment de la situació, sobretot per una qüestió legal, una qüestió de legalitat, no? I de seguretat jurídica. No sé si se'ls pot canviar el nom. En qualsevol cas, a mi m'agradaria potser un nom que fora més bé controladors, auditors o alguna cosa així, perquè la primera, com deia el seu company, el primer que s'encomanarà és fer un diagnòstic de la situació, però jo entenc, així a bote pronto, que per seguretat jurídica cesses a uns liquidadors i nomenes uns altres independentment de lo que després vagin a fer. Aquí, vicepresidenta. Buenos días. Quería preguntarle, en primer lugar, aunque no esté conformado todo el organigrama, si podía confirmarnos el número de secretarías autonómicas, porque es que en el DOG se han recogido el número, pero también hay algunas que no pone que sean secretarías autonómicas. Entendemos que debemos contarlas como secretarías autonómicas y, por tanto, esa cifra aumenta con respecto a la cifra que se había dicho inicialmente que iba a haber de secretarías autonómicas. Entonces, si es así, ¿a qué se debe ese incremento de secretarías autonómicas? Y luego, una pregunta que le ha hecho Chimo, que creo que no acabo de responder, la SATE, si esa figura está en revisión también o no. Sí. Val. A veure, doncs, com per l'última, que és de veres que se m'havia quedat. En concret, des de luego se revisa l'ATE de Rabassa, de Llacunes de Rabassa, crec que ho havia dit, no sé si no. En particular, ells tenen noms i cognoms, però és cert que també se van a revisar altres, Alcoi, etc., altres ATEs i fins i tot la mateixa figura, però en fi, és el primer dia, no? Donen-nos un poquet d'alè, també. Però sí, i des de luego este en concret, per les raons que, sí, ho havia comentat, no? Les raons que portaven això. Secretaries autonòmiques, jo n'he comptat 16, però és que no és fàcil, és que tinc així un galimaties. Això és el decret, jo en compte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 13, 14, 15... No, 15, a veure... però vostè deia que l'Agència Valenciana de Turisme, per exemple, la equipara a... ja. Home, té... Doncs jo això, la veritat, el sou i el rango és algo que encara no me sé. Bueno, és que les agències tenen una voluntat més interdepartamental, entenc jo, no? Des de luego, si vostès han comptabilitzat les que són, tenen que afegir la d'emergències, la de resposta a les emergències. Hi ha sigut una valoració després d'un debat avui en el Consell, perquè pensem que és la millor manera d'afrontar situacions catastròfiques o difícils des d'un mando, coordinació única, però també des de la interdepartamentalitat. Però, vaja, secretaries autonòmiques com a tal són les que figuren en el decret. Secretaries autonòmiques. I després agència estaria la de turisme i la d'emergències, no? Però tot l'encapçalament fica que són secretaries autonòmiques, l'encapçalament del decret. No, diu, els òrgans superiors, no? Parla d'òrgans superiors. No?
Ja. Ja. Les que estan publicades, que són les que estan publicades, més, si vostès equiparen, Agència Valenciana de Resposta a les Emergències. El gabinet de president. Però, bueno, el gabinet de president, anem a veure, tots les conselleries tenen un cap de gabinet, no? Pero no té rango de secretario autonómico. El director del gabinete, una consellera normal, no té rango de secretario autonómico. Vale, pues no sé, pues igual. Aquí fica òrgans superiors. En el instituto del decreto pone secretarías autonómicas y sin embargo está el nombramiento del jefe de gabinete y también está la Agencia Valenciana de Turismo. Son 15 secretarías autonómicas, el jefe de gabinete, la Agencia Valenciana de Turismo y la Agencia Valenciana de la Respuesta. Gràcies, Lídia, moltíssimes gràcies. No, però molt bé, gràcies. És que jo encara me perc en aquestes coses. La qüestió és el director del gabinete, però posa aquí un exemple. Jo els salaris no els sé, però si volen li ho passem a través de... Els salaris els passem i ja està. Bé, això estic segura que els serveis de comunicació al llarg de la vesprada ens facilitaran això i el salari, sense ningú problema. I així mos enterem tots, de lo que anem a cobrar. Bon dia, vicepresidenta. Una qüestió que hem parlat Canal 9, però per a deixar-ho clar. Ha passat el 30 de juny i he d'entendre que l'opció de la reversió de l'actual procés, hi havia diversos models per a reobrir, aquesta opció s'ha descartat. He d'entendre, si es nomenen liquidadors, és que es continua en l'actual procés. Tècnicament estic parlant, no políticament. És a dir, que en tot cas l'opció de reobrir, que és la voluntat del Consell i s'ha anunciat així, seria d'una altra manera, no revertint l'actual procés de liquidació. Això és una qüestió. I una altra, ahir Podemos va anunciar que les dues agències que, per dir-ho així, aportarien polítiques de les quals vol fer bandera el Consell, que és l'anticorrupció i la igualtat, serien escrites a les Corts. Finalment, com quedarà això? I si fora d'aquesta manera, si no suposaria buidar en part de continguts o duplicar funcions respecte a àrees com la Conselleria de Transparència o l'àrea d'igualtat que porta vostè. Gràcies. En quant a Radio Televisió Valenciana, el model serà el que al final sí, i això sí que entenem que ho han de fer les Corts, el que isca del debat i de les deliberacions prèvies que les Corts Valencianes, de la manera que vulguin dotar-se, se doten per a fer aquest debat. En el tema de l'Agència Valenciana d'Igualtat i de Transparència, això són accions de govern. I poden tindre una molt bona comunicació amb les Corts, però això està dintre de l'organigrama de la Generalitat, del govern, vaja. Entre altres coses perquè les Corts tenen les seues pròpies comissions i àrees de treball, que convé separar. Lo de la separació de poders convé tindreu sempre present. Altra cosa és que n'hi hagi una sintonia i un treball molt fluid entre ambdues institucions. Passa, Quico, passa. Hola, consellera, bon dia. Volia preguntar-li, quan ens ha detallat les prioritats de cada conselleria, quan ha parlat d'Hisenda, ha dit que es demanarà la intervenció delegada de cada conselleria, un informe detallat de l'estat dels comptes. Fa aproximadament un parell de setmanes, l'exconseller d'Hisenda, Juan Carlos Moragues, vingué justament a aquesta sala de premsa a explicar com deixava les arques públiques al nou govern. Va dir que estava
que estava garantida la viabilitat de la Generalitat, etc. La meva pregunta era si no es refien de les dades que oficialment s'han donat o si tenen sospites de que l'estat de les arques públiques no són com l'antic Consell va dir que són. No, no és una qüestió de refiar-se. Jo li agraïsc moltíssim a l'antic conseller Moragues la seva exposició, però també lo normal és treballar amb la intervenció de la Generalitat a l'hora de demanar les dades, que és en tot cas els funcionaris que estan encarregats d'això. Entonces, no anem a demanar-li als interventors delegats, això ho farà Intervenció General. Nosaltres anem a demanar a l'interventor general que inste a les intervencions delegades a fer-nos una radiografia, a més, a 1 de juliol de 2015, un poc més ampla de la que pugui haver fet el conseller Moragues, perquè en tot cas estaríem parlant no dels comptes de 2014, sinó els de 2015. La pregunta li la feia no tant per una qüestió de confiança, de refiar-se o no, sinó perquè durant les últimes setmanes al president Ximo Puig li hem escoltat algun dia dir que li estaven arribant informes de com estaven els comptes i que la situació de cada conselleria, malauradament, no era la que sembla que es deia. Per això, el millor és que ens ho diguen des d'intervenció, que són els que tenen totes les dades i fiabilitat. Més cosas. David, Bolívar. Buenos días, vicepresidenta, y buena suerte. 4 preguntas. No me ha quedado del todo claro lo de las agencias que promovió, que comentó ayer Podemos. No sé exactamente si quieren decir que no se pueden crear o se tienen que crear de una manera diferente a como propuso Podemos. Eso por un lado. Luego me gustaría saber por qué no se han nombrado hoy ya todos los secretarios y directores generales. ¿Cuál es el problema? También me gustaría saber si van a eliminar el copago en el tema de igualdad de su consellería. Si van a eliminar el copago también de las personas mayores o solo en el asunto de discapacidad. Y luego hay un asunto que ha generado bastante interés en las webs esta mañana, que es el tema de los móviles que se supone que las Corts van a comprar, de último modelo. Me gustaría conocer su opinión sobre esa compra. Vale. A veure, en quant a les agències, estan dintre de l'organigrama de les diferents conselleries, perquè tenen que dur a terme acció de govern. Aleshores, no poden estar en l'organigrama de les Corts, perquè és que les Corts legislen, no governen. És que, no sé, igual jo ho dono molt per fet, però vaja, això és que és dret polític bàsic, no? Democràtic. Aleshores, això està dintre de l'organigrama de les diferents conselleries. Altra cosa és que, precisament com són aquestes agències, són més permeables i per tant tenen més capacitat de ser interdepartamentals dintre del propi Consell i també en la relació amb les Corts, i establir uns ponts molt més fluïts. Tampoc cal fer compartiments estancs, sinó que la política i les decisions puguen ser codecidides, puguen fluir, etc. Però estan dintre de l'esquema de les conselleries. El tema de secretaries i secretaries autonòmiques s'està fent d'una manera escalonada. El dilluns tenim la voluntat de que estiguen totes, que també jo entenc que la formació d'un nou govern s'ha de fer amb cura i amb calma i triar les persones més adients. I de fet n'hi ha decisions ja preses sobre alguns directors o directores generals, sobre algunes secretaries, i cadascú va avançant en la seva conselleria a mesura va tenint ja també els noms més clars en funció de tot l'esquema de la conselleria que cadascú tinga. Però vaja, no passa res, anem a poc i el dilluns estarà d'una manera escalonada, amable. Inclús algú s'havia plantejat deixar algun director general, inclús en un moment donat informalment se va parlar si algunes àrees
que per el temps que estem no s'hauria de deixar a l'anterior. En fi, s'ha parlat fins i tot això, de poder deixar, en el cas de les emergències, per exemple. Ara entra uno nou, estem en plena campanya ja de... Hasta ahir hem parlat, vull dir que no hem volgut entrar com un elefant en una catxarreria, sinó que hem volgut fer-ho a poc, sense estridències i com se fan aquestes coses. Jo espero que el dilluns pugui estar l'esquema complet. El tema del copago, en principi la relació que hem pres avui és referent a l'últim copago que es va introduir a través de la llei de mesures d'acompanyament dels pressupostos. No el que afecta a les residències, que suposo que és el que estàs comentant, perquè són àmbits distints i situacions distintes, i també la regulació del copago és diferent. Llavors, això ho tindríem que estudiar en un altre moment, però sí que és cert que en la part vinculada a la diversitat funcional i a la dependència està havent ja abandonaments de recursos per no poder fer front al copago. I a més hi ha un copago que aplega el 90% dels ingressos, el qual fa que la gent tinga que triar entre el recurs i la possibilitat de tindre una vida. Aleshores, de moment la decisió que s'ha pres està referida en concret a aquest copago. I el tema dels mòbils, jo m'he enterat avui també del tema dels mòbils. Jo porto el meu iPhone 4 de la legislatura passada, com encara funciona, doncs bé, no? El dia que deixi de funcionar, és una decisió que han pres les Corts Valencianes. Jo crec que el Consell sobre això té poc que opinar, el Consell com a tal. La meva opinió, no sé si és el lloc adient on dir-la, com a diputada, jo entenia que els que funcionaren que seguiren gastant-ho, quan se te trenca que l'explicació tècnica que sembla que ha plegat és que això és més econòmic que altres opcions. Jo no ho sé i el govern no va a interferir en una decisió de les Corts, encara que, com dic, jo com a diputada també tinc la meva opinió. Però jo tinc el meu iPhone 4 i estic molt contenta. I és de veres que dura tota la legislatura, en canvi dura. Què més? Vicepresidenta, perdone la insistència, però no acabo d'entendre això que vostè explica de que obrir o tancar o decidir què fer amb Ràdio Televisió Valenciana excedís l'acció del govern i ho han de dur les Corts Valencianes. Això què vol dir exactament? Que en les Corts Valencianes hi haurà una comissió que es farà càrrec d'això, vull dir, i que es va crear ja, ens pot explicar això com el mecanisme d'això com serà? Ja sé que és molt prematur, però n'hi ha molta gent interessada en aquest tema, vostè ho sap. I després m'agradaria saber per què vincula també el tema del senyal d'altres televisions amb les Corts. Vull dir, és una decisió que va prendre el govern anterior per decret, vull dir, va haver un recurs i hi ha hagut ahir molta discussió en aquest tema. Vincular a les Corts entenc que és ajornar-ho fins que se resolga i que pot tardar moltíssim, no? No sé, això com ho veu? No, a veure, vincular a les Corts el debat sobre la reabertura de Ràdio Televisió Valenciana, la manera de fer-lo, però el que es va parlar en un moment donat i pareix ser que, el que passa és que jo ara mateixa m'he centrat en altres debats, no en els debats entre els grups que ho estan fent la resta de diputats. El que es parlava és que la Comissió de Ràdio Televisió Valenciana, que en aquest moment hi ha una discussió en les Corts, si aquesta comissió existeix o no, a l'haver derogat per llei l'existència de Ràdio Televisió Valenciana. Aleshores, com que el reglament té una expressió que podria dur a dubtes, ara no me'n recordo de la literalitat de l'expressió, es va dir que en tot cas se tindria que fer una reforma del reglament, com també estava pendent el tema de la Comissió d'Igualtat i de Drets Humans, que se volien recuperar, expressament també reobrir una comissió parlamentària que no només tinguera que veure Ràdio Televisió Valenciana, sinó també la resta de l'espai o espectre audiovisual.
això és el que m'estava referint en concret a aquesta comissió. Aquesta és la voluntat que jo, almenys, l'últim que vaig poder parlar amb la resta de grups, com a portaveu del grup Compromís, estàvem parlant en aquests termes. No sé com està la situació en aquest precís moment, perquè entre mitges han passat... Jo m'he dedicat a altres coses, no? I que ahir, en aquesta comissió, és on s'havia de perfilar, però no estem parlant de sine die, vull dir, estem parlant d'una comissió que siga àgil i que determine de quina manera se vol recuperar Radio Televisió Valenciana i d'on també se tracten els temes audiovisuals en general. Això vol dir que la decisió de govern de determinades senyals ha de dependre necessàriament d'un acord de les Corts? No, probablement no, però en qualsevol cas aquest serà el lloc on se tindran que debatre les distintes propostes, si les n'hi ha, i si el govern la pren, també tindrà que passar per ahí, qualsevol iniciativa que siga almenys legislativa. Però vaja, no estem parlant d'una cosa de cada muerte d'obispo, estem parlant d'una cosa que pot anar ràpida. Sí, al voltant precisament de Radio Televisió Valenciana es podria parlar d'una data concreta per a la seva reobertura o va per a llarg o dona la sensació de que es pot fer més llarg la reobertura? No, jo una data concreta no s'ha barallat ni en el Consell, i crec que és difícil aventurar una data concreta quan el que hem fet avui és substituir els liquidadors precisament per a saber quina és la situació real que a hores d'ara desconeixem. No sabem en quina situació real està el procés de liquidació. I fins que no sapiguem això, és difícil. Home, sí, se poden dir moltes dates, però vaja, jo no ho vaig a fer. Sí, vicepresidenta, precisament va permetre que l'insistís sobre això, perquè en traslladar el debat de la reapertura o no i el model de Radio Televisió Valenciana a les Corts, d'alguna manera jo no sé com afecta la promesa que va fer el president de la Generalitat en la seva campanya electoral, i no sé si està assumida pel nou Consell, de que almenys el 9 d'octubre alguna cosa hi hauria. No sé molt bé a què referíem això, vull dir, si tiraríem una senyal a través de Teletienda o jo què sé per a poder tindre una tele per l'acte institucional o... Vull dir, m'agradaria saber si això en realitat afecta a la possibilitat de tindre una senyal en concret el dia 9 de la manera que fos o què és el que tenen en el cap. Gràcies. A veure, jo, el que en concret té el cap cadascú, no, però jo estic segura, interprete, que el president el que ha traslladat sempre, i també amb la data simbòlica del 9 d'octubre, és la voluntat d'este govern d'obrir la Ràdio i Televisió Valenciana lo abans possible. I si és el 8, a lo millor que el 9, veritat? I això és el que se volia expressar en aquesta data simbòlica per als valencians i valencianes, que és on celebrem a més el nostre autogovern. Per tant, aquesta voluntat del president compartida per tot el Consell, que és que puguem tindre mitjans de ràdio i televisió públics els valencians i valencianes com la resta de comunitats autònomes lo abans possible, segueix estant damunt de la taula. Però primer hem de saber en quina situació estem, insistisc. Vull dir, avui acabem de substituir els liquidadors i probablement d'ací una setmana o dos podrem saber més coses i potser ja podem aventurar dates, però no esperen tampoc d'esta portaveu que faça anuncis que no sap si se poden complir. I alguna vegada potser anunciem alguna cosa que no podem complir, entonces explicarem per què no ho podem complir, però és que en aquest moment no anem a donar una data que no sabem si anem a poder complir, perquè no ens sembla que siga el més adient. Això sí, la voluntat de tot el Consell i del president al seu cap de que tinguem una televisió i una ràdio públiques lo abans possible. Que pot ser per al 9 d'octubre? Estupendo. Que no pot ser el 9 d'octubre, que ha de ser el 10? Pues estupendo també. Que mira que bé que pot ser el 7? Pues millor encara. Més coses? Sí, vicepresidenta, una qüestió que té dues parts. Respecte, una de les qüestions que més s'ha parlat de la campanya electoral i també formava part de l'espí de l'acord botànic era la transparència i la necessitat d'averiguar què ha passat en la Generalitat Valenciana els últims anys. Vostè ho sap molt bé que ha patit molt el que ha sigut demanar informació, que no se li ha facilitat documentació, etc. Aleshores, dos qüestions molt breus. Primera,
tota aquella documentació que s'ha demanat per part dels grups que no s'ha facilitat, ara que tindran accés, què van a fer en aquesta documentació? I segona, donaré això la possibilitat de que se poden personar en instruccions que estan en marxa on el govern valencià no s'ha personat i que estan imputades o acusades membres d'anteriors governs valencians? S'ha parlat alguna cosa d'això respecte a lo que se pugui fer o no hi ha res? Bueno, el primer que farem quan tinguem accés a aquesta documentació que hem demanat i no ens han donat és llegir-la, no? Perquè això és el primer, i estudiar-la. No hem parlat en concret d'això, de la mateixa manera que tampoc hem parlat de recursos de cassació que en aquest moment estan en el Tribunal Suprem front a sentències que donaven la raó al grup Compromís i de recursos que havia firmat jo. Vull dir, ara entengan que jo me trobo en una situació un poquet esquizofrènica, no? Perquè acabo de convertir-me en demandada de les meves demandes, no? I això, que gràcia, no? Que té, claro. Entonces, vaja, tampoc hem parlat d'això i miren si jo ho tinc present, no? Gràcies, Míria. Però la nostra voluntat és que així se recupere fins a l'últim cèntim de lo que s'ha desviat i furtat. Ara bé, això té que ser necessàriament personant-se la Generalitat? Bueno, està la Fiscalia també. Jo ahir també crec que això s'haurà de parlar perquè afecta almenys a dues conselleries, que és la de Justícia i la de Transparència, en quina mesura o bé s'actua a través, se coordina el treball a través de la Fiscalia, se persona civil o penalment, perquè tampoc convé tindre els abogats a lo millor fent la mateixa feina que el fiscal, que també està per això i és un treballador públic, no? Això tindrem que estudiar-ho. Però en qualsevol cas, la voluntat inequívoca de que els processos s'impulsen i que, a més, s'insistisca en que la reparació passa per tornar els diners, al marge de la pena que cada un pugui tindre des del punt de vista de l'il·lícit penal o criminal que hagi pogut cometre. Però no ho hem parlat encara. Vicepresidenta, voldria que ens explicara una mica com anirà l'acte d'esta vesprada amb els familiars de les víctimes del metro. Bé, a quina hora era? A les 5:30. L'acte hem estat valorant quan fer-lo i hem pensat que potser avui era el millor dia després del primer Consell. Aleshores l'acte serà que els representants de l'associació de víctimes que ells decidisquen vinguen al Palau de la Generalitat i tinguin una reunió amb el president. Jo també estaré, no sé si vindrà la consellera d'Infraestructures també, d'Obres Públiques, perdó, és que hem que canviar-la. I parlem sobre les propostes que el divendres aniran al ple de les Corts que afecten al Consell, a les polítiques del Consell, i òbviament de tot allò que les víctimes vulguin plantejar. Des de luego és el començament d'una reparació. A quasi 9 anys d'aquest accident entenem que ja és hora que les víctimes del metro entren per la porta gran del Palau de la Generalitat i puguem celebrar este dia 3 amb l'aprovació en les Corts de les mesures que ens havíem compromès, 4 dels 5 partits que tenim representació en les Corts, i que per fi puguen tancar una ferida i tot el dol tenen que poder tancar-lo ja. I els dies 3 de cada mes que no tinguin que ser tan dolorosos almenys. Sempre ho seran, però que ho siguin menys per la part política de reparació i de sostindre a la gent que ha tingut menys sort del nostre voltant. Bon dia, consellera. Volia saber si a partir d'ara el ple del Consell se reunirà els dilluns o és el de la setmana que ve és una qüestió que ha caigut així? Bueno, ara és una decisió que també hem de prendre. Avui és dimecres, el dilluns és un altre. És possible que vagi a ser dilluns, però ho tenim que parlar entre els membres del Consell. Sí. Vicepresidenta, una pregunta només de curiositat. Han nomenat ja a l'advocada o advocat general de
de la Generalitat o que siga que ocupi l'advocacia? Que jo sàpiga, no. No. Però vaja, també serà una cosa que no tardarà molt. Vicepresidenta, se comentó desde Compromís la posibilidad de plantear un contencioso administrativo por el tema de la financiación, si veían ustedes que por parte del Gobierno no entraban en razón. Esa posibilidad que se planteaba desde Compromís, ¿también se la plantea el conseller Soler? Bueno, a veure, això ho va dir el president en el debat d'investidura. Això ho va dir el president en el debat d'investidura i per tant és un dels compromisos d'este govern, sí. Me refiero, a lo que me refiero, ¿se refiere a eso cuando dice lo de respuestas contundentes por parte del conseller? No, no, home, quan parlem de diàleg donem un poc més de marge, no? Perquè no vas a fer la primera pim-pam-pum-fuego, no? Tampoc és això. El no ajornament de la reunió no implica necessàriament, a lo millor no ajornen la reunió i ens aproven un sistema de finançament estupendo a la Comunitat Valenciana i ens anem allí més contents que unes Pasques, no? No crec que siga el cas, però en qualsevol cas jo no crec que un sol acte anul·le l'esgotament de la via del diàleg, perquè el president parlava d'aquesta via una vegada esgotades les possibilitats de diàleg o que nosaltres entenguérem que s'havien esgotat les possibilitats de diàleg. Y una cosa más, que por cierto, lleva usted un iPhone 4. ¿Va a seguir con el iPhone 4 a pesar de que els Corts compren el iPhone 6? Hasta que se me trenque, sí. Jo és que sóc aixina, a mi me duren molt les sabates, els telèfons, els animals, tot me dura molt. Tinc un gat que me va durar 20 anys. Més coses. Tu l'has conegut? Sí. Això estem en parlaments també en els distints ajuntaments. Això pràcticament està fent inclús gestions el propi president. Estem en ello. ¿Ya está? Una cosa, la última. Igual es una pregunta obvia, però com no s'ha verbalitzat, pues, a veure si s'estira una miqueta. Jo entenc que la paralització de l'AT de Rabassa, d'Alacant, és pel fet que ha estat promogut o està implicat ahir el senyor Enric Ortiz, per totes les sospites que hi ha al darrere de la seva actuació. Efectivament, sí, ho he plantejat. No he dit el nom en concret d'Enrique Ortiz, però està sota sospita de corrupció i de desviaments cap a aprofitaments particulars d'algo que ha de ser, en tot cas, d'interès general i no particular. M'estava referint, òbviament, a Enrique Ortiz. Ja està? Doncs moltes gràcies. Gràcies.